I avui a Valle Ciutat volem parlar amb el nou president del gremi de forners artesans de Reus i Comarca, que és el Ramon de la Fuente. Ramon, molt bones i gràcies sobretot per atendre's la trucada, perquè vosaltres heu estat actius tota la temporada, és a dir, que sempre... Sí, sí, nosaltres la pandèmia l'hem passat treballant i gràcies a Déu que ho hem pogut fer. Tant nosaltres com tots els forners que hem estat a primera línia, perquè al final també s'ha demostrat que, com diem i hem dit sempre, que els forners artesans sempre estem allí. Una de les raons clares que hem de parlar amb el dia d'avui és la teva entrada a presidència. En aquest cas ha sigut una entrada quasi bastant precipitada per la senzilla raó de que en Joan Cabré ens deixava de manera sobtada i justament el fot de pa treballant, que això... potser no en donem compte del detall, però és molt simptomàtic de la vostra penya. Esteu moltes hores treballant. Sí, això és el que potser sap més greu, que el Joan, amb la bona persona que era, que ens hagi tingut que deixar, i damunt que s'hagi deixat al forn, i et diu que la nostra penya no es paguen diners. No, que però va. Bueno, que va ha sigut una entrada una miqueta així forçada, bueno, forçada pel cas de la defunció del Joan, una entrada que ella buscava que fos abans, però jo sempre era resistent perquè no volia... No, jo li deia, mentre que estiguis tu, ja anem bé, les coses no... Això, el que passa que també tens raó, que al final, doncs, mira, ha sigut així. Jo també he comptat amb la part, que és el més important, que tenim el Javi Cisteré com a tesorer, el Joan Cabré Júnior, o el fill del Joan, que és el secretari, després l'Antoni Inglés, que ja estava a l'antiga junta, doncs també està amb nosaltres en vocal, i la Marta Castro, que és de la Fort de Pavó, que també està amb nosaltres vocal. Vull dir, és un equip nou completament, bueno, menys l'Antoni, és tot nou, un equip que mirarem de mirar de tirar-ho això endavant, i el primer que volem és que això no es perdi. Però vam entrar amb aquesta idea, de que no es perdés el gremi de forners. Això és el que ens interessa. Perquè és un moment molt complicat en aquest moment, en tots els aspectes, però hem de donar el valor a el que tenim, que som forners artesans. Això és el que volíem començar a parlar, donant-te, doncs, això, la benvinguda amb aquesta nova presidència, amb una feina que ja sabem que ha de ser moltes hores dedicat, perquè ja sabem, el pa segueix un procés, i el procés aquest de fermentació, el procés és llarg, i això afecta molt la vostra feina, que són moltes hores. Però una part important del que volem conèixer avui és quins són els objectius de aquesta nova presidència i cap a quin camí aneu, perquè sí que veig que tens una, o teniu una línia molt clara, no? Que és aixecar això, sigui com sigui, i intentar incloure la màxima gent. Així, quins són aquests objectius? Mira, l'objectiu principal és que mirar que tots els forners, com antigament eren, estiguin al gremi. Uns ho han deixat perquè s'ha jubilat el pare, l'altre perquè a mi no això, doncs això és el que hem de mirar a partir d'aquí, en aquest cas, de 10 dies que ens falten per fer-ho tot legal, a partir d'aquest dia començar a treballar amb aquests companys que són forners i engrescals. No sabem encara com ho podem fer, perquè també és difícil engrescar la gent, però hem de mirar que tots els forners que siguin artesans ens puguin acompanyar amb aquest viatge. Perquè com més serem, més força tindrem i més coses podrem fer. I ja sé que potser igual diuen, és que el gremi, què ens pot donar el gremi? Doncs el gremi us podrà donar algunes coses que potser igual ens faran falta d'aquí més endavant, tema assessorament, mirarem d'això, perquè també, junt amb la mà de la Cambra Urbana, volem anar lligats amb la mà de la Cambra Urbana pel tema de si podem fer algun curs o podem fer alguna cosa a través de manipulador d'aliments, alguna història així que podem fer a través de la Cambra Urbana. Volem tindre una bona part d'actiu amb el que es veu. Amb el que es veu, tant amb el que es veu a les nostres botigues com el que es veu amb les xarxes socials i poder tirar endavant aquest tema, que també aquest tema el Joan ho portava, era quasi inexistent. Doncs volem que això s'arrimi i que tireu endavant amb el màxim bé que sabem o podem. I llavors el que volem, la nostra idea més bàsica és que tots els que siguin forners puguin estar dins el gremi. Perquè, com bé et dic, com més siguem, més coses podrem fer o més això. I llavors mirar de ser actius en quin aspecte? En l'aspecte de les fires, que ja ho érem, que fins ara ho hem sigut, però bé, doncs a la fira del vi, tinc de presència a la fira del vi, tinc de presència a la fira de l'oli,
que si podem fer alguna cosa o altra, alguna fira, alguna història o altra dels forners. I implicar a tots els forners de Reus i comarca perquè ells també se sentin seu al gremi. Perquè el problema està que ara, en aquest cas, som 5 persones dins de la Junta, però són 5 persones de Reus, perquè a la reunió extraordinària no van vindre ningú més. Ni al forn de Radioms, ni de les Borges, ni de Prades, ni de Vilanova. Cap forn va vindre a la reunió. Doncs aquests forns el que hem de fer és que també se sentin seu al gremi. Clar, un d'aquests reptes és això, no? Ampliar el gremi i tirar endavant l'organització i, lògicament, allò que deies, no, tu, modernitzar-nos a les xarxes socials, augmentar aquesta presència. En aquests moments, quants associats sou al gremi de forners? En aquest moment hi ha 21 agremiats, quan aquest gremi va tindre més de 140 agremiats. Déu-n'hi-do, la diferència és prou gran. Bueno, estem parlant de fa molts anys, però quan Joan Cabré va entrar hi havia 140 agremiats, fa 40 anys. Clar, el sector... I el gremi de Reus i comarca és un dels gremis en relació a que és la província de Tarragona que tenim més agremiats, però el que hem de lluitar és que tindran, que tots els que tinguin, que tots els forners artesans que vulguin això, que puguin estar dins el gremi. Ja sabem que avui en dia tot és molt... Vull dir això, però tampoc per la quota que em sembla que teòricament estan cobrant el gremi en aquest moment, jo crec que ho podem assumir i ho podem tirar endavant com una manera d'això. I ja sé que també em poden dir... Perdó. Em sé que em poden dir, oh, és que el gremi tampoc no ens fa massa cosa. Bueno, però si entre tots podem una miqueta de gra d'arena, podem tenir moltes coses. Jo ja sé que és un cas molt, molt, molt així. En aquest cas de la pandèmia, que és un cas excepcional totalment, que això potser igual, gràcies a Déu, no ens torni a passar mai més a la vida, doncs el gremi podria estar per moltes coses d'aquestes que són molt senzilles, com per exemple, molta gent que ha fet pa, doncs que et preguntés, escolta'm, quina farina hi poso? Quina d'això hi poso? Perquè amb això també la gent també s'oferia seu al gremi, tant les xarxes socials com això. Vull dir, doncs són coses d'aquestes que també, si donem un valor afegit, que en aquest cas, en el tema de la pandèmia, haguéssim pogut donar un valor afegit, doncs això també crec que també sumarà. A molts de vosaltres, en aquest cas, doncs, intenteu, i heu estat, això sí, al peu del canó aquests dies, que no han sigut fàcils, que a més heu tingut que adaptar l'atenció al públic, heu tingut que adaptar els mous tots, i ara potser sí que té la boca, és un moment per aprofitar que el gremi intentar... unificar, no?, els objectius que es puguin tenir en aquest cas. Un altre de les raons principals, i que a vegades penso amb tots vosaltres, és que el pa, clar, tenia una competència molt més enllà que vosaltres que sou forners, no?, que tots els que formeu, sinó que és el pa industrial. També, ja ho sé que se n'ha parlat molt i se n'hauria de seguir parlant, que és explicar a la gent què és el pa, perquè me penso que fa l'efecte que la gent... Bueno. Amb això tens raó, Jordi, però també pensa que aquesta gent que estan dintre del món del pa industrial, aquesta gent també depèn del nostre conveni. Sense nosaltres no tindrien el conveni que tenen. Sí. Us m'entens? En un moment donat, aquesta gent també els hem de fer que vinguin al gremi, que siguin al gremi, que col·laborin amb el gremi, perquè gràcies a que ells poden tindre tot el que tenen, és gràcies a perquè nosaltres estan penjant del nostre conveni laboral. M'entens? Doncs en un moment donat, aquesta gent també els haurem de fer que vinguin i que siguin partícips del gremi. Per molt que no siguin forners artesans, però com ells també se n'aprofiten de les avantatges d'estar dins el nostre shop, doncs aquesta gent també els haurem de fer que tinguin participació dins el gremi. Perquè si no, resulta que se n'aprofiten de lo bo, però de lo dolent no en volen saber res. Clar, i no van pel feny, que és una qüestió molt important. Una altra de les coses que ja teniu en marxa com a gremi és el pare mestral, la idea generalitzada de la farina que, si no erro, ara, no erro, me penso, es fa la coca de Barberà, no? Aquesta... Sí, Santa Coloma. La farina, el blat és una part de Santa Coloma i la fa la farina de la Segarra. Exacte, doncs. En aquest cas, tota aquesta unió, tota aquesta manera de fer les coses, és el que també voleu promocionar, no? M'imagino que la gent... Sí, sí. Mira, pensa que ara mateix, el mateix dia, l'endemà que vam prendre possessió, ja vam poder parlar amb el Javi i jo, ja vam poder parlar amb l'Albert Domingo del Departament d'Agricultura, per tema de que igual estem una mica emocionats, no et dic molt, però una mica emocionats, perquè igual enguany podrem, si tot va bé i això, igual tindrem una petita quantitat de farina
solament dedicada per fer un pa amb un, amb, de la conca directament. Igual tindrem molts pocs quilos, però entre el Javi que vam comentar l'altre dia i una cosa i això, igual tindrem una miqueta de cosa que aviat, si tot va bé, us podrem informar, que tindrem un blat solament de la conca per poder fer un pa de quilòmetre zero, que igual ho faríem amb mirar de fer una mica de festa o perquè el gremi donar una miqueta d'impuls al gremi, igual faríem una cosa així sorprenent, una miqueta de festeta que ja sabem que igual podrà ser molt petita. Igual en la idea ens ronda per Sant Pere, si és possible o no és possible incloure-ho això, però és una idea que el Javi també està molt impacient i molt actiu, i igual pensem que igual podem fer una coseta així. Ho vam parlar l'altre dia amb l'alcalde quan m'ho va trucar per felicitar-me pel meu nomenament, i igual a veure si ho puguem tirar endavant, si la podem arribar a tenir. Perquè igual tindríem una cosa bastant sorprenent amb una farina feta això. Igual no seria molta quantitat de quilos de pa, però sols seria una cosa així, un símbol de dir, escolteu-me, estem aquí, fem això i a veure si així podem estirar alguna cosa més gent. Doncs el que sí que està clar, Ramon de la Fuente, és el fet de que teniu intenció de promocionar en molts àmbits quan arribi la normalitat completa, que ja veurem quan, no? Sembla ser... Bueno, si tot va bé, Jordi, igual el dia 21 podem començar a fer alguna cosa ja amb normalitat. Exacte, però davant de tots aquests reptes també haureu d'escoltar els companys forners que estan ficats, i també veig que també teniu una intenció molt clara d'unir encara més esforços amb els gremis propers, no? El de les Terres de l'Ebre, el de Tarragona... El de Tarragona. Això ja ho tenim bastant solucionat a través de la Federació Catalana de Gremis. Això ho tenim, que som, en aquest cas, el Joan era el president de la Federació de Tarragona. No sé si... No m'he llegit encara perquè no he tingut prou temps. No sé si jo he heredat aquest càrrec o no l'he heredat, però bé, vull dir, això entre els tres gremis que som de la província, això el dia que ens trobem, que sigui ja tot oficial, i puguem parlar, llavors, amb els de Tarragona, amb el Jordi i amb el de Josep de Llevaix, les Terres de l'Ebre, això, vull dir, és una de les províncies, que, a part de Barcelona, que és molt més gran, però nosaltres tenim tres gremis molt diferenciats i molt potents aquí dintre de lo que és la província de Tarragona. Doncs la complicació estructural del pa és molt important, Ramon, perquè al final tots parlem que si això, però cada dia mengem pa. I sí, gràcies a Déu. La qüestió és que això sigui exacte, i això la qüestió és que estigui ben distribuït i organitzat. Primer de tot, et felicitem doncs, pel teu nou càrrec. Sabem tots la veritat, que és que et felicito pel càrrec, però sabem segur que més feina a fer, perquè tu també tens... Segur, Jordi. Segur que ens donarà molta més feina, que tindrem algun problema, algun mal de cap, però bueno, vull dir, jo també he mirat de quan vam tirar endavant, parlar amb el Javi, parlar amb el Joan, parlar amb l'Antoni i parlar amb la Marta, de dir que, escolta'm, que no és que sigui un càrrec com fins ara era, que era tot presidencial, que els de la Junta no, aquí ho hem de mirar de fer una mica entre tots, m'entens? Perquè jo sol tampoc no ho podré fer tot, m'entens? No. I tampoc no és la meva idea, eh? Vull dir, t'ho dic la veritat, vull dir, nosaltres mirarem de ser un equip que treballi per la bona voluntat del gremi, i això, si ho podem aconseguir, ho farem. I jo crec que sí que ho podrem aconseguir, però vull dir, això... I que tampoc, jo crec que tampoc, ja ho veurem, però jo crec que tampoc tindrem tanta feina, m'entens? Que tampoc no hi ha no, això, vull dir... Les mirarem, les visites i això que et comentava, això mirarem de fer-ho el Javi i jo, tombarem algun dia, que algun rato que puguem, s'escaparem, mirem a veure els altres forners i a veure si amb això us podem convencer una mica, i si a partir d'aquí podem començar a tirar alguna més endavant, doncs perfecte, que no, doncs llavors ja mirarem un altre, mirarem de fer-los això. El Javi ja saps com és, vull dir que el Javi no en té cap de problema per fer les coses ben fetes i tirar-ho endavant tot el que se posa entre cella i cella. I jo, doncs, quasi que també, vull dir que tampoc no m'agrada tirar-me enrere amb massa cosa, i per això vaig dir, bueno, doncs va, tirem endavant i som-hi i a veure com se'n sortim. Això és un gran objectiu, i crec que la feina que teniu, com dèiem, és prou gran i us animem moltíssim. I ja sabreu que també teniu el nostre suport, com sempre, de Ràdio Ciutat per parlar de les,
de la vostra feina, perquè, com dèiem, el pa és prou necessari. Una vegada més agraïm la teva referència amb nosaltres i veurem com va el procés, perquè encara hi ha un tema legal, no?, que de posar en marxa d'aquesta... Els dies, els plaços, aquests famosos i això. L'únic que et volia comentar, que ara és que esperem que el dia 11, que és Corpus, puguem vendre moltes coques de cirera, que la gent estigui molt contenta amb la coca de cireres i que tots els forners puguin vendre coques de cireres i que tot això sigui una joia i que la gent, per molt que no pugui anar a la plaça a buscar-la, que les vingui a buscar els nostres forns, que per això estem treballant cada dia i que tindran una bona coca de cireres aquests dies. Això és un tema important. La coca de cireres, que no falti, aquí la tenim al darrere, mira, si vols... Sí, que ens agraden, ja saps que ens agraden... És una passada. Així, quan se les fa la sucreta així, són meu. Per cert, aquest any són bones les cireres, eh? Molt bones, Jordi. N'hi ha alguna, en aquestes pluges, això, n'hi ha algunes vegades que s'obren alguna, però tenim una cirera de molta qualitat. Una cirera d'aquí dalt, d'aquesta zona d'aquí dalt, de lo que és Gandesa i una miqueta de Flix i alguna zona de per aquí baix una miqueta més baix, que per Capçanes també en tenim alguna, que, escolta, m'estan donant un resultat boníssim. Clar, perquè la gent no ho sap. Se poden obrir, però quan s'obren encara deixen més suc a la coca. I... Oh, això. Molt, molt bona. Bé, això passa entre els que som addictes a la coca amb cireres, que ens agrada... No, però, gràcies, que si està una miqueta oberta encara deixen anar més melositat. I enguany surten molt bé i molt madures, molt bé. De moment no, tenim una bona campanya. Del Ramon, moltes gràcies per atendre'ns, com dèiem. I, escolta, seguirem pendents, com sempre, i a veure si ens podem veure de forma presencial, que també... Això, i ens podem fer una bona abraçada, Jordi, que ja tenim ganes. Hi ha ganes, no?, d'abraçades, que ens falten a vegades. Molt bé, doncs, Ramon, moltes gràcies i fins la propera. Gràcies, Jordi, una abraçada.